Molt bon dia a tothom. En primer lloc, permeteu-me saludar il·lustríssima senyora Astrid de Set i de Set, alcaldessa d'Anglès i vicepresidenta de l'Associació de Municipis de Catalunya, l'Associació Catalana de Municipis, senyor Ismael Peña López, director general de Participació Ciutadana i Processos Electorals del Govern de la Generalitat, senyora Sílvia Luque Delgado, directora de la Fundació Ferrer i Guàrdia, i el moderador, senyor Toni Forteza, periodista especialitzat en temes de comunicació. També una salutació a la resta d'assistents, especialistes i, sobretot, interessats en el món de la participació, de la participació ciutadana. Benvinguts avui en aquesta jornada de presentació del portal Participa Catalunya, un dels actes d'aquesta Setmana Internacional de Govern Obert impulsada per l'Aliança Open Government Partnership, de la qual, com bé sabeu, Catalunya en forma part com a membre de ple dret des del passat mes d'octubre. De fet, la incorporació a l'OGP de Catalunya és una demostració del bon saber fer, de l'expertesa que tenim com a país, des de les mateixes institucions, però també des de la mateixa societat civil, i ens ha de permetre avançar, ens ha d'esperonar a avançar cap a aquest govern obert, en col·laboració amb la ciutadania, per construir, sens dubte, una societat i una manera de governar més inclusiva. El Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència és el responsable en matèria de govern obert i aquesta setmana ha impulsat aquesta setmana de govern obert precisament amb diferents activitats, entre les quals, com bé sabeu, un taller de dades obertes per a periodistes i també una jornada sobre integritat institucional que es va celebrar ahir. També vol ser, sens dubte, l'acte d'avui una crida per a transformar de manera general, de manera transversal, com els governs serveixen, servim a la ciutadania. Per a fer-ho possible, la Secretaria de Transparència i Govern Obert treballa des de fa temps d'infraestructures de participació ciutadana que facin que siguin accessibles a tothom. Una d'elles, el participacatalunya.cat, el portal que avui us presentem, va adreçat a professionals i especialistes en participació ciutadana a tot el conjunt del país. Per tant, hem d'entendre aquesta eina, aquesta infraestructura, com una eina de país. Donem, doncs, avui el tret de sortida a aquest espai digital per crear comunitat i compartir coneixement. Un lloc de trobada, un lloc d'intercanvi, que ha de ser, sens dubte, s'ha de convertir en un hub de talent en matèria de participació. Amb recursos i instruments per a promoure accions d'implicació ciutadana, aquest portal facilitarà la connexió entre els diferents nodes de participació que tenim arreu del territori. I el que fem amb aquest portal és precisament escurçar distàncies, apropar tots aquests nodes vinculats i compromesos amb la participació ciutadana, estrènyer llaços oferint una organització més eficient i vehicular tot aquest coneixement arreu del país, tant a nivell estratègic com a nivell operatiu. Podem dir, sens dubte, i avui, en aquesta plena pandèmia, que els espais no presencials, els espais no físics, doncs han pres més rellevància, podem dir que avui creem una dimensió que trenca precisament en aquest espai físic i interconnecta, sens dubte, a la ciutadania per a fer que el govern obert, que les eines de participació també siguin percebudes de proximitat per a la ciutadania. Aquest és el nostre objectiu, l'objectiu com a govern és la nostra convicció i és el nostre compromís. Perquè precisament valorem extraordinàriament el fet que la ciutadania s'apoderi per fer de vigia, per fer de punta de llança de les institucions i, sens dubte, que sigui una part fonamental, essencial, a l'hora de prendre les grans decisions polítiques de les institucions públiques. L'articulació d'aquesta xarxa se suma al projecte transparenciacatalunya.cat i, sens dubte, ajuda també a completar la visió i la missió de país pel que fa a govern obert. És un element més, un pas més per avançar cap a aquest govern obert. Participacatalunya.cat ha de ser, sens dubte, el punt de referència de l'activitat de tots els membres de la xarxa de governs transparents, especialitzats en participació ciutadana, i també ha de ser l'oferta d'una plataforma Decidim a tots els ens municipals, els ajuntaments i consells comarcals, amb la finalitat que sigui un espai d'interlocució i proper a la ciutadania. En aquests moments en què fins i tot el Parlament Europeu, ho veiem fa pocs dies de la veu del David Sassoli, ha expressat la importància del control de la gestió de la transparència i del retiment de comptes,
Ens fem nostre aquest discurs, ens fem nostre aquesta manera d'entendre la governança i ens hi sentim plenament identificats en aquests tres grans eixos: control de la gestió, transparència i retiment de comptes. Com bé sabeu, la transparència, les dades obertes i la participació ciutadana són les millors eines per a que el govern obert actuï com a motor i com a generador de la millora en qualitat democràtica. I per finalitzar, quina millor setmana, la setmana que ha de constituir el nou govern de la Generalitat, per ser també la setmana del govern obert, la setmana de l'obertura de dades, de la transparència i de la participació. Aquests tres pilars fonamentals que ens han de permetre avançar cap a un model de governança de qualitat. Per part del Departament, per part de la Conselleria, un agraïment a tots els que fareu possible aquesta jornada, un agraïment a tots els assistents i, sobretot, traslladar el compromís del Govern de la Generalitat en fer que les institucions siguin properes a la ciutadania, retin comptes a la ciutadania, siguin de parets de vidre i donin sentit a la política. Moltes gràcies i que tinguem molt bona jornada. Molt bon dia a tothom. Benvinguts a una estona de reflexió on, més que presentar-vos el portal, que ara jo sí que em faré una pinzellada de què és el portal participacatalunya.cat, el que volem és convidar-vos a reflexionar per què són necessaris aquests canvis. Per què fem un portal o què estem perseguint al darrere d'això? Fa gairebé 20 anys que tenim una direcció de participació ciutadana. La primera de l'estat espanyol, que va ser la catalana, és el 2013. Però això ha canviat moltíssim en aquests últims 20 anys. La relació entre la ciutadania i les institucions ha estat radicalment diferent. Hi ha hagut entremig una primavera àrab, hi ha hagut un 15M, que ara en celebrem el desè aniversari. Hi ha hagut canvis substancials de tot el món. I el que volíem era anar més enllà del que és la mera fer participar a la gent, que l'administració impulsi coses i concedeixi el benefici a la ciutadania que pugui concórrer, i invertir els termes, és a dir, pensar com podem transformar l'administració, com ha d'haver una administració molt més responsiva a les necessitats i, en última instància, com l'administració ha de renunciar al monopoli de la presa de decisions públiques. Això són paraules majors i segurament trigarem molt de temps a veure-ho, però una primera passa és precisament això, aquestes eines, aquest monopoli de les eines de prendre decisions públiques que té l'administració, com obrir-lo i com transferir-lo a la ciutadania. Aquestes infraestructures que té l'administració, com fer que puguin ser utilitzables per una associació de veïns, per una cooperativa de consum, per un partit polític, per un sindicat, per una ONG. És a dir, ja que tenim unes eines que funcionen bé, que estan consensuades, com obrim aquestes qüestions a fora? En aquest sentit, la idea és que l'Estat o l'administració sigui una plataforma, no sigui algú que ho fa tot i de tant en tant es deixa consultar, sinó que sigui una plataforma sobre la qual puguin concórrer nous actors que decideixen coses cada dia, des de les coses més petites, la derrama de la façana de l'edifici fins a qüestió com la distribució energètica o com farem unes inversions en un municipi perquè fem uns pressupostos participatius. Quins instruments nous tenim per governar-nos? Per tant, no només els governs, les institucions, quines coses més tenim en el nostre dia a dia que podem fer servir per diagnosticar, per deliberar, per negociar entre nosaltres? I quins nous espais podem articular? En la mesura que obrim les infraestructures de participació, de presencials públiques, segur que es poden aplicar a nous espais, no necessàriament institucionals, però que, de nou, les persones hi concorren i els ciutadans hi fan coses. Per què no tenir les eines necessàries en els llocs on la gent ja hi és i aquests nous actors puguin fer coses? El que iniciem ara és, li volem dir que és articular l'ecosistema de participació ciutadana o, més ambiciós encara, l'ecosistema de governança pública. És a dir, treballar perquè aquesta governança, aquesta presa de decisions, no sigui unes institucions que fan coses, sinó unes institucions que faciliten que puguin passar coses allà on sigui. Aquest és un dels primers tres projectes que presentarem enguany. El primer és aquest portal que vol ser lloc d'acollida, lloc de trobada, de gestió del coneixement, de crear comunitat, de crear espais d'interacció, de crear discurs i de crear agenda pública. Parlarem també més endavant de la xarxa Participa Lab,
amb la idea de que els equipaments públics que tenim a Catalunya, especialment els 1.500 de l'àmbit cívic, podríem ampliar-ho fins a 3.000 amb altres equipaments públics que tenim, siguin també nodes d'aquesta xarxa i tinguin les eines necessàries per iniciar temes de participació ciutadana, d'innovació social, de qualitat democràtica, de cocreació en l'àmbit de la gestió pública, etc. I per últim, la qüestió més tecnològica, que en parlarem també avui, del Decidim Catalunya, de la possibilitat de que sobretot els ens locals puguin utilitzar les tecnologies que tenim, que més són lliures, iniciades en aquest cas per l'Ajuntament de Barcelona, i les puguin aplicar allà on necessitin sense haver d'incórrer en grans costos. Pel que fa al portal participacatalunya.cat, deia el conseller que és el cosí o el germà de Transparència Catalunya, i la idea és precisament això, fer una infraestructura de país, marca blanca, per tant, l'impulsa la Generalitat, però no és de ningú. Al darrere hi ha tot un consens treballat durant els últims 2 anys amb la xarxa Governs Transparents, que recordem que hi ha aquí la Generalitat, diputacions i associacions i consorcis de l'àmbit local, amb la idea de crear una cosa que serveixi per tothom, amb independència d'idees, de partits, de nivells polítics, que serveixi per, inicialment, l'administració, però després les persones que s'hi apropen probablement des de fora del fons del món professional, activistes, tècnics, facilitadors, persones que concorren al món de la participació, que tindran aquí una eina per la seva feina, ja sigui, insisteixo, perquè són acadèmics i l'estan investigant, perquè són ajuntaments i estan aplicant-ho en el seu territori, o són empreses socials o empreses com cooperatives que aprofiten aquestes tecnologies per funcionar. Del Participa Catalunya destacaríem 6 grans blocs. Un, el més important per nosaltres amb diferència, són les comunitats de pràctica i d'aprenentatge. Seran comunitats facilitades, per tant hi haurà persones que ajudaran en els membres de la comunitat a establir objectius, a tenir fites, un pla de treball, de manera que no sigui un veniu i organitzeu-vos, sinó que realment hi hagi comunitat que s'articula i que funciona, i que al final ha d'haver-hi un producte, que al final que beneficia evidentment a la comunitat que després haurà d'aplicar. Doncs una comunitat perquè pobles petits iniciïn processos participatius. Una comunitat per veure com fem la transició de la participació presencial en línia. Una comunitat, per exemple, per parlar de com hauríem de fer un reglament de participació. Doncs els ajuntaments que ja estiguin treballant, en lloc d'inventar la roda, cadascú vol el seu compte, que puguin fer-ho de forma col·lectiva, etc. Hi ha la comunitat ara ja funcionant de l'Àgora, de l'Open Government Partnership, per traçar el pla estratègic dels propers anys de Catalunya en el marc de l'Open Government Partnership, etc. Aquestes comunitats, insisteixo, han de ser al final autogestionades, però en principi molt articulades perquè realment puguin ser beneficioses, perquè puguin treure un profit. La segona qüestió és un banc de recursos. Ara mateix hi ha molta gent treballant, fent coses molt interessants en participació, i si no ens trobem en congressos, passen desapercebudes, o si no ens coneixem de forma informal, acabem no sabent on són. O a vegades, sabent on són, les tenim escampades, perquè estan al web de les diputacions, dels alguns ajuntaments, de la Generalitat, d'un consorci. La idea és tenir un banc de recursos que sigui no el lloc on passa tot, sinó el lloc on tot es pot emmirallar. És a dir, que sigui un punt únic d'entrada, un lloc on sabem que a partir d'allà podem distribuir joc a la resta de la xarxa i llavors que tothom s'hi vegi reflectit. Especialment aquí volem treballar qüestions com ara guies, plantilles, protocols, procediments, coses que sovint queden en un disc dur dels ajuntaments, de les administracions, d'una empresa que treballa en aquestes qüestions, i que pot ser molt útil compartir-ho amb els altres perquè tothom ho pugui aplicar. Al final, la participació és tan forta com ha arribat a permear en els altres àmbits i tothom acaba fent un estàndard de facto el fet de deliberar, d'escoltar-nos, de prendre les coses per consens i no per votació, etc. Evidentment, això també volem formalitzar-ho, una part d'això, no només aquesta part de les comunitats que formen d'una forma autogestionada o compartir aquest coneixement, sinó en la mesura que puguem anar paquetitzant aquest coneixement i impulsar estratègies de formació. Ara ja ho fa això la xarxa Governs Transparents, ja es coordina en tenir una estratègia a nivell de país. Aquest portal ens ha d'ajudar encara més, si cap, a identificar quins són tots els recursos de formació que tenim en el país, els impulsi qui els impulsi, i amb independència d'on està cadascú, que realment el ciutadà o aquest especialista que vol formar-se pugui tenir un lloc on vegi tota l'oferta formativa del país i en funció dels seus interessos i la seva ubicació geogràfica li sigui molt més fàcil, que segurament és ara, saber què se li està oferint.
D'una forma més informal o menys programada, els espais de jornades o trobades són aquest quart mòdul que el que vol és d'una forma molt àgil, de nou, articular xarxa, articular plataforma, articular ecosistema, que quan hi hagi una necessitat de dir parem un moment i parlem-nos, no de forma tan llarga com pot ser una formació o una comunitat, sinó molt més puntual per dirimir una qüestió, tenir dintre d'aquest mateix participacatalunya.cat l'opció d'organitzar petites jornades, petites trobades, fins i tot petites qüestions de formació molt puntual. Hi ha dos espais més que, tot i que els fem pertànyer dintre d'aquest gran portal de participacatalunya.cat, segurament tindran entitat pròpia. Un és el Decidim Catalunya, seguint l'exemple que han iniciat la Diputació de Barcelona i la de Girona. El que volem és oferir la tecnologia del Decidim, l'eina que va posar en marxa l'Ajuntament de Barcelona el 2016, perquè tots els ajuntaments la puguin fer servir i els sigui fàcil. També seguint l'exemple que es fa en transferència, que tots els ajuntaments tenen una eina col·lectiva per posar en marxa les seves polítiques de transparència i dades obertes. Aquí el que farem serà prioritzar els territoris de Lleida i Tarragona, que ara mateix no poden gaudir aquest servei, amb la idea d'això, que entre les diputacions i la Generalitat, dintre d'aquest portal, tots els ajuntaments, per petits que siguin, puguin tenir la millor tecnologia per gestionar els seus projectes de participació ciutadana i poder eventualment fer projectes de participació en línia. I l'altre últim gran projecte és una part més institucional, però és visibilitzar la feina que es fa a la xarxa Governs Transparents. Tenim ara mateix una xarxa que funciona molt bé des de fa pràcticament 6 anys, on aconseguim tenir grans consensos, és com un gran oasi polític, on en moltes coses ens posem molt d'acord a tots nivells de les administracions, a diferents percepcions polítiques o pelatges polítics, i realment aquesta feina de reflexió, de posar sobre la taula temes, d'iniciar plans estratègics, projectes estratègics, coordinacions, voldríem que també la gent conegués que de vegades els polítics no només no s'abrallen, sinó que s'entenen. Llavors hi haurà una part en aquest portal que serà aquest espai més corporatiu o més institucional de la xarxa de governs transparents. Jo deixaria aquesta reflexió aquí de més o menys què és el que volem fer a llarg termini i el per què. Aquest, posar l'administració no com una gran locomotora, sinó com una plataforma que ajuda que tothom sigui la seva pròpia locomotora. I havíem convidat a persones especialistes en aquests temes a veure si compartien aquestes percepcions. Creiem que les comparteixen, si no ja aniria molt malament, si ara creguéssim que no. Però la idea de dir, ostres, des del seu punt de vista, des del punt de vista de l'administració local o de l'activisme o de la recerca, de la comunicació, quina utilitat se'n veu aquest canvi de perspectiva i aquesta manera de fer les coses. Jo li passaré la paraula al Toni, que ens acompanya per moderar-nos i que sigui ell qui ens lideri a partir d'ara. Moltes gràcies. Doncs anem a moderar precisament ara amb el que ha parlat el molt honorable conseller. Ara que sentíem l'Ismael, ens han presentat, hem pogut mirar un aparador tot el que significa el que ens estaven explicant, aquest sistema de participació, tot aquest espai, parlar el conseller d'aquest hub del coneixement de participació. I llavors el que intentarem aquí una mica és remenar, buscar, entrar dintre la botiga, remenar tot, posar una mica d'ordre i explicar, sobretot des de punts de vista potser ja no tan tècnics, sinó molt, molt directament implicats. Ho fem, com ja hem parlat abans, amb la Sílvia Luque, que és directora de la Fundació Ferrer i Guàrdia, també amb la il·lustríssima senyora Astrid Desset, que és vicepresidenta de l'Associació Catalana de Municipis i alcaldessa d'Anglès. I jo, per començar, si us sembla bé, m'agafaria un dels conceptes que ara ha dit l'Ismael, que és aquesta paraula ecosistema, que em sembla que ens sentirem a parlar una miqueta de tot plegat, perquè parlava d'un ecosistema i pel que ens explicava és com un ecosistema que ha de ser autogestionat, que deia que ha de detectar problemes, que hi ha de posar solucions o no, o simplement debat. Com ho veieu, què és aquest ecosistema? Sílvia, comencem. Qui encaixa dintre aquest sistema d'ecosistema i quines possibilitats obre?
Jo crec, bueno, en primer lloc, agrair, no, la invitació i que, bueno, que ens reconeixeu la Fundació Ferrer i Guàrdia com poder, per poder participar i aportar en aquest espai. Vagi per avançat aquest agraïment i per seguir el que comentaves, Toni, la teva pregunta. Aquest ecosistema és un ecosistema que evidentment ja existeix, o sigui, com deia l'Ismael, fa molts anys que es fa participació aquí a Catalunya i segurament Catalunya és un dels territoris on som més punters, on hi ha hagut un desenvolupament de la participació més ampli en els darrers anys. I a més, com també comentava, han irromput en aquest ecosistema o en aquest nou mapa noves plataformes, nous agents, no? Com el Decidim, inicialment Decidim Barcelona el 2016, que després s'ha convertit al Decidim i que té un gran desplegament i que de fet Generalitat ara l'estendrà més enllà de l'extensió que té ara. Per tant, l'ecosistema existeix, és molt ampli i en certs nodes està vertebrat. O sigui que jo crec que part de la importància, no, de la proposta que es presenta avui és que trobarem un nou espai on tots aquests nodes, no, on aquest ecosistema que existeix, però que a més potser està segmentat, doncs, en funció de el tipus d'eina que utilitzen. Encara hi ha tot un ecosistema vinculat a la recerca, un altre més vinculat als tècnics de participació. O sigui, jo crec que és molt interessant aquesta proposta de, una, reconèixer aquesta pluralitat d'agents, no, que hi són avui en dia, tenir un punt de trobada i un punt de diàleg i de construcció conjunta. No? O sigui que és una bona notícia poder vertebrar. També faré alguns comentaris més endavant sobre la necessitat d'aquest reconeixement i perquè alguns d'aquests nodes estan ja també molt, molt vertebrats. Llavors, jo crec que el portal no ha d'intentar suplir aquests espais de vertebració que ja existeixen, sinó segurament acollir-los i trobar la manera de poder ampliar la seva relació amb altres, no? O que esdevingui, i jo crec que l'Ismael ho ha dit, no? Que esdevingui un espai d'emmirallament de tot el que ja hi ha, no necessàriament de substitució, no, del que hi ha. Que seria el concepte de generar ecosistema, no? De lligar tots aquests nodes amb ecosistema. Has dit aquí la part municipal, la part administrativa, quina força o quina necessitat té de generar a través del Participar Catalunya aquest ecosistema? Com m'hi pot aportar o què en pot treure? Bueno, primer també agrair la possibilitat de participar i felicitar la feina de l'Ismael i de la Conselleria de tots aquests anys, que a nivell de participació ciutadana em consta que és excel·lent, eh? Dit això, pels municipis, el portal Participa Catalunya representarà la possibilitat de conèixer millor el que són els actors, els experts en participació ciutadana. Perquè actualment, si bé els municipis grans sí que coneixen qui són els actors, els petits i mitjans, que són la gran majoria, doncs, no els coneixen. Per exemple, la Fundació, doncs, jo mateixa no la sabia. Però és que també hi ha una multitud d'experts en el tema que formen part de l'ecosistema de Participa Catalunya. I un cop els municipis puguem identificar aquests actors, ens servirà com a punt de referència per poder teixir aliances amb ells. I d'aquesta manera aprofitar aquestes experiències, les bones pràctiques, aprofitar també, doncs, el contingut que han anat desenvolupant per poder-ho aplicar. I de la mateixa manera, la majoria de municipis petits no tenen tècnics de participació ciutadana perquè tenen pocs recursos i normalment falten tècnics de tota mena. Els municipis mitjans potser ja tenen tècnics que es dediquen a això i a moltes altres coses, i els grans, òbviament, segur que en tenen. Si no, hi ha les diputacions que ens donen un cop de mà amb tècnics especialitzats. Però el fet de poder reunir totes aquestes persones en el Participa Catalunya ens brinda la possibilitat de realment aprofitar el coneixement, compartir-lo, tenir-lo a l'abast i poder llançar experiències de participació ciutadana que siguin profitoses sense tenir als municipis petits un tècnic específic. Diria que més o menys a grans trets l'ecosistema ens aporta tot això. A nivell d'Associació Catalana de Municipis probablement podríem aportar col·laboració en tot el tema de la formació que dèieu. Formació, transferència de coneixement,
participar en l'elaboració de material, vídeos, protocols, bones pràctiques, manuals... Tot això serà molt, molt, molt útil per tothom. I un dels dubtes que es planteja, que ara ens ho deien, ha anat sortint, no? L'ecosistema, que parlem de nodes, parlem de molts espais, parlem de no substituir, però alhora és obvi que hi ha un motor, que és l'administració, i hi ha com es pot generar aquesta confiança entre l'ecosistema, que no sigui el motor qui acaba substituint el que hi ha, que no sigui només una referència, no? per tothom, sinó que es generi, com es pot fer aquesta dinàmica dintre l'ecosistema i si us fa por que passi això. Jo crec que la millor manera, en lloc de substituir i sumar, és que el portal serveixi com a reconeixement, és a dir, com a eina de reconeixement. I si voleu, faré encara una altra metàfora. Una cosa que generalment funciona molt malament a l'administració són les parabòliques, que estan sintonitzades cap a tot allò que està institucionalitzat. És a dir, si tu tens un NIF i estàs en el registre de lobbies del Parlament o de la Generalitat, existeixes, i si no tens un NIF, no existeixes. Si no ets una associació reconeguda, una fundació, en el registre de fundacions no existeixes per res. Això passa a tota l'administració. No pots donar una subvenció a algú que no té un DNI o no té un NIF. A mi m'agrada, això en el cas de participació és especialment flagrant, perquè deia la Sílvia que hi ha espais molt articulats, però, per exemple, tot el món feminista que està pensant en noves maneres de canviar els patis escolars, per posar un exemple molt clar, no? De per què el pati escolar només es juga a pilota i no es pot jugar a altres coses i està monopolitzat per allò. Aquí hi ha un moviment molt fort que, en canvi, estadísticament parlant, no seria participació. És feminisme o és educació en el lleure, però no és participació. Hi ha un altre moviment molt, molt gros en l'àmbit de l'urbanisme, de repensar les ciutats de forma més pensada, diguem, en les cures, en les distàncies, en les ciutats habitables, que sistemàticament fan servir participació per diagnosticar millor i per dissenyar molt millor el que és urbanisme. I tècnicament són arquitectes, no són gent que fa participació. Per no parlar d'espais que no existeixen. Vam tenir fa uns pocs anys tot el fenomen del Cuéntalo, que va haver-hi 3 milions, es calcula, de dones que van estar dient a mi m'han assetjat, a mi m'han violentat amb un hashtag que era Cuéntalo o el MeToo, eh? I això no compta com a participació, quan hi ha 3 milions de persones, de dones en concret, que t'estan dient tinc un problema i el problema és masclisme i és violència de gènere. Això no, com que no entra dintre dels paradigmes normals de la participació, l'administració no ho veu, o l'administració o la política. M'agradaria pensar que el portal ha de servir per això, per reconèixer, per resintonitzar les parabòliques, o si volem, per tenir una parabòlica que funciona amb una altra ampla de banda, una altra freqüència, i si troba aquestes qüestions. No perquè les busca, perquè estaríem reproduint, no? Hi ha algú mirant a veure què veu, sinó al revés, perquè és un espai on aquestes persones o aquests col·lectius que generalment no s'acostarien a l'administració, aquí sí que venen i de forma tàcita s'automapegen, de forma tàcita es presenten, es personen en el debat de la participació, vinguin de la participació o no. Llavors sí, llavors hi ha una administració que diu, ostres, això que està passant aquí, anem a veure si ho podem reconèixer i donar-li visibilitat. I com deia l'Astrid, ajudar que després hi hagi complicitats, que hi hagi entesa i que allò que semblava que no era participació o aquells que semblava que no participaven, que realment sí que siguin part d'aquest ecosistema, ara sí, més formalitzat i més endreçat. Sílvia, no sé si t'havia quedat que has dit després vull fer més apunts al voltant de l'ecosistema. No, jo crec que al final també l'he acabat fent, no? I que ara comentava l'Ismael, que jo penso que sí que és important que hi hagi aquest motor, perquè també, bueno, el portal en si mateix és un motor, no? És un espai, però que també és necessari que tingui aquest impuls, no? I que es vagi mantenint, no? Comentava ell abans el tema, potser entrarem més tard, en les comunitats d'aprenentatge facilitades, doncs, que darrere hi hagi algú, això, que escolti, però que també posi recursos, que també acompanyi, que pugui també fer que algunes de les coses emergents passin, també és molt important, no? aquest recolzament, sense que sigui fagocitació o sense que sigui tornar a portar tot el lideratge o intentar amagar, però que aquest acompanyament de l'administració és important. O sigui, nosaltres també des de fora el reclamem, no? Vull dir que a vegades l'administració diu no, jo tiro cap enrere perquè vull que vosaltres agafeu aquest protagonisme, però també és necessari que l'administració aposti, per tant, estigui al darrere, posi recursos, acompanyi, no?
Per tant, de tot això que estem recollint, què creieu, has dit per el participa, el portal en si, quin és la, que és aquest portal sectorial que ens explicaven, què us pot aportar exactament? Mira, va molt lligat amb el que és la visió que ha tingut la direcció general, que és que hi hagi una interlocució constant amb la ciutadania. Ens facilitarà molt aquesta via i també transformar l'administració a través de la participació i transformar l'administració per fer possible la participació. Les dues coses crec que és donant el clau. Però transformar l'administració... És difícil. És el que anava a dir, són com paraules molt grosses, perquè el que estem parlant és d'un... de posar les bases per un canvi de paradigma absolut. El que passa és que aquest canvi de paradigma l'hauríem de començar ja a fer tots, totes les administracions, algunes ja l'estan fent, i hem de tenir clar que sense la ciutadania no avancem en bona direcció, són una mica el nostre nord, i hem de tenir en compte el seu parer i intentar fer-los participar, tot i que de vegades costa. I aquí és on segurament el portal ens ajudarà moltíssim des de les experiències dels experts a intentar motivar la gent. La participació sol ser entorn a un 10%, no sé, a nivell de tot Catalunya, segurament l'Ismael ens pot donar dades. Però a poc a poc els hem d'anar motivant amb reptes engrescadors que a més produeixin un retorn que puguem donar a la ciutadania del que han decidit en conjunt i navegar junts. És aquesta cocreació, innovar anant de la mà i satisfar les dues parts, tant el ciutadà com a l'administració. Parlem de comunitats, perquè ha sortit en moltes ocasions, heu parlat de comunitats d'aprenentatge, heu parlat de comunitat de formació. Què cal? Què cal perquè aquestes comunitats realment engeguin, perquè aquestes comunitats posin fil a l'agulla, en tenim comunitats com a tot, tota la part de l'ecosistema. Jo crec que cal una necessitat, una planificació i uns objectius finals on volem arribar, és a dir, diagnosticar on estem i veure que tenim unes carències, necessitats o unes aspiracions, a vegades és com coses positives. Llavors, veure cap on volem arribar, per tant, quins objectius tenim, quines finalitats i per què, i llavors dibuixar el camí. Per això diem de pràctica i d'aprenentatge, perquè en el fons l'aprenentatge també és això, és veure què és el que no sé, què és el que necessito saber i com faig el meu itinerari d'aprenentatge. Dit això, per tant, tindrem el que farà el portal, o el que voldria fer el portal, és veure quines són les persones que tenen una necessitat comuna i per tant hi ha una massa crítica que val la pena invertir-hi en aquí, i ho dèiem abans, ara mateix coneixem que hi ha molts ajuntaments que estan pensant-se els reglaments de participació de zero. I alguns tenen la sort, doncs, que han conegut, m'ho invento, Reus, que en va fer aprovar un l'any passat de fa un any i mig, llavors Valls sabia que ve Reus, com que està al costat, doncs l'estan copiant o si s'estan inspirant. Però això és perquè hi ha una proximitat geogràfica o de vegades una afinitat personal. Però no tindria sentit que ara hi hagués 30 municipis a Catalunya que estan fent un reglament de participació sense conèixer doncs, que Reus i Valls estan fent aquest camí. No? Llavors, veure on hi ha una necessitat que és més o menys compartida per un gruix de persones. I dèiem ara, el cas del reglament, però el tema de com traslladar la participació de l'offline a l'online, que això ha estat un gran drama. Enguany tothom ha estat amb aquest problema, tothom ha hagut de gestionar, i segurament en els casos s'ha hagut de gestionar de zero, i tothom ha reinventat la roda, etc. Llavors, el que ha de fer el portal és veure quines són aquestes necessitats compartides. Quan hi ha una massa crítica, convidar a la gent a plegar-se i llavors, molt important, posar els recursos, el que deia la Sila, posar els recursos perquè passin coses. Allò de jo us poso al local, veniu i ja us ho fareu i ja us arreglareu i segur que us enteneu, això no funciona. Jo vinc de cooperació en desenvolupament i això és un clàssic de fracàs clàssic. Allò de veniu i ja passaran coses. Pues no, el que passa és que la gent s'avorreix o ni ve. Llavors és, veniu que jo em comprometo a posar una metodologia, posar unes persones, posar un temps, posar uns diners, posar uns espais físics o virtuals i posar un fuet perquè quan us despisteu us ajudaré a incentivar-vos a aconseguir aquests objectius que no són de l'administració sinó que són d'aquests actors. No? Per tant, de nou, aquesta idea de plataforma, de jo ajudo a fer ciutadania, ajudo a que el ciutadà s'empoderi i pugui funcionar. Ara bé, ajudo amb el que té l'administració, que és recursos.
i recursos, insisteixo, no només diners o persones, sinó maneres de fer, metodologies, contactes. Hi ha un recurs infrautilitzat a l'administració, que és els contactes, l'agenda, la capacitat de convocatòria. Jo crec que el portal ha d'anar per aquí, no tant a dir veniu i seguiu-me, sinó al revés. Sé qui sou, tinc la visió panoràmica, veniu que us ajudo a que us organitzeu. Sílvia, com a element, no, d'aquest ecosistema, precisament d'això, no, de fora de l'administració. Quan parlem de comunitats, quin seria, o del portal en si, quin seria l'objectiu que tu veuries a mig termini, no, des d'un actor de participació que ja existeix, que et podria portar o que caldria trobar dintre del portal per teixir aquestes comunitats? Bueno, jo crec que en primer lloc és aquest primer reconeixement, no? Aquest mapeig necessari de, vale, qui som, no? Qui som en els diferents nivells i estrats, no? Perquè en principi ha de ser un espai de trobada entre gent que fa recerca, entre tècnics de participació, entre gent que dinamitza, Llavors, entenc que també aquests diferents grups han de poder trobar diferents sortides, no? A aquestes necessitats que al final contribueixen totes a la millora de la participació ciutadana. No? A nosaltres, com a Fundació, ens preocupa molt, per exemple, tot el tema de la qualitat democràtica, no? I de que hi hagin uns mínims, uns estàndards mínims de qualitat democràtica dels processos participatius que s'engeguen. Llavors, si ens preguntessin a nosaltres, aquesta seria un dels temes que per nosaltres és prioritari. L'altre tema, no sé si anaves tant per aquí, però tot el tema de nosaltres potser no parlem tant de pas de la participació essencial a l'online, sinó del repte de la hibridació. O sigui, nosaltres ara estem de sortida també d'un altre moment, no? La Covid ens ha situat en una situació de passar al 100% online. Hem après que tenia moltes oportunitats, també hem vist que deixava gent al darrere. Per tant, creiem que el repte està ara en aprofitar aquests aprenentatges que hem fet ara durant aquest any de l'aportació que facilita l'online. Hem vist que ens han participat més dones que mai en els processos, perquè segurament l'online ens està facilitant elements de conciliació, però alhora hi ha altra gent que en l'online, doncs, encara no ens participa. Per tant, aquí tenim com dos reptes. Una, la hibridació de com ajustem exactament aquests espais de participació presencials amb els onlines, i com acompanyem a la gent que en l'online no s'hi sap desenvolupar encara, perquè no només necessitarà participar en l'àmbit online, sinó que l'acceleració del procés de digitalització ha arribat a totes les esferes. És a dir, que un altre dels reptes és com resolem i com abordem la bretxa digital, no? Que en l'àmbit de la participació, doncs, també serà un àmbit doncs, clau a partir d'ara, no? Llavors, aquestes comunitats, doncs, les veig molt plurals a nivell del que serien els esquemes i molt plural a nivell de temàtiques, no? Potser deixant ja com aquesta llavoreta de, jo crec que qualitat democràtica i tema hibridació i bretxes digitals podrien ser alguns dels elements primers, no, a abordar. Astrid, també a part aquí, com es poden dinamitzar aquestes comunitats, o com creieu que pot ser aquest fuet, no? No el fuet, sí, sinó més aviat el concepte de dir, vinga, trobeu-vos còmodes aquí. Bé, la necessitat, evidentment, com deia l'Ismael, a més hi afegiria, doncs, cert lideratge d'alguns components actors de l'ecosistema, d'aquests experts, cert lideratge que d'alguna manera proposi reptes engrescadors que estirin a tota la comunitat a treballar en projectes innovadors i bé, que hi hagi un bon sistema de transferència de coneixement, i aquesta comunitat jo crec que anirà funcionant cada vegada més motivada i per si mateixa, serà com autogestionada i sorgiran propostes a partir d'aquí. Treballa en xarxa, una mica com fan la xarxa de governs transparents, però a nivell ja de tots els ens de Catalunya, acompanyada d'aquest lideratge. Estem parlant d'autogestió, que parlem també de lideratge, i no sé si teniu aquest patiment també des de les estructures, que si aquí no hi ha recursos, el format és preciós, el paradigma és excel·lent, però estem parlant de, torno a repetir, m'enganxo amb el tema del fuet, vol dir que hi ha algú que el lidera, vol dir que hi ha algú que lidera propostes, vol dir que no és només una aula buida de dir som-hi.
Sí, sí, no, jo crec que això és bàsic, eh? És cabdal que hi hagi doncs, aquesta estructura, no? Aquest cert lideratge, aquests recursos que acompanyin, que poden ser des de la seva expressió mínima, que seria la secretaria tècnica, no? De l'espai, a una aportació encara més gran, doncs, això a l'hora de portar doncs, metodologies, maneres de treballar, però que aquest acompanyament ha de ser-hi, perquè bueno, jo crec que tots els actors de l'ecosistema al final doncs, també sovint estan col·lapsats amb les seves funcions que ja fan en el seu dia a dia. No? Des de l'àmbit de la recerca a vegades és complicat poder participar d'alguns espais de participació perquè et requereixen els tècnics de participació, ni dir-ho. No? Vull dir, al final te n'adones que és molt difícil incorporar elements nous en el teu dia a dia. Per això aquestes comunitats han de poder tenir aquest acompanyament, no? que permetin optimitzar al màxim aquests espais de participació, de compartir, de formació conjunta i que ajudin, no? Doncs a assolir aquests objectius finals. No? O sigui, l'acompanyament. I aquest acompanyament, al final, és això, són recursos, no? Pues des de la plataforma, però que també de l'acompanyament, de la secretaria tècnica, d'aquest seguiment, d'aquestes convocatòries. Vull dir, hi ha tota una feina darrere que cal que algú la faci. Sí, sí. És el que és complicat, perquè tenir el concepte, tenir la idea, tenir la base és bona, és el més complicat, farcir tot això d'aquests recursos. A veure, jo crec que és complicat, però no per obtenir els recursos, sinó per reubicar-los. Mm-hmm. És a dir, jo no crec que això hauria... No crec que no hauria de ser molt més car, diguem-ho així. És a dir, sí, jo crec que la democràcia costa diners i això és un exercici de democràcia i s'ha d'invertir. Per tant, quan més diners, no diré quants més diners millors, al final no cal caçar-se'ls tots, però... S'ha de ser racional, però crec que més enllà de posar-hi més diners, que s'hi poden posar, és com els reubiquem. I deixeu-me posar un exemple que parlava precisament amb gent del sector, de les empreses que fan facilitació i dinamització de processos participatius, i quan parlàvem amb ells, deia, ostres, què us aniria bé vosaltres, no? Llavors, una banda és, bueno, subvencioneu el sector, etc. Això és una cosa. Però al final dèiem, ostres, ells deien, igual ens seria molt útil que forméssiu els alcaldes i forméssiu els tècnics de participació, perquè així ens vindrien ensenyats, farien els encàrrecs amb molt més criteri i al final, si no ho hem de fer nosaltres, és una cosa que no la podem facturar. És tan cru com això, però ells deien, ens interessa a nosaltres molt més fer molts processos ben fets que no pas perdre molt de temps formant els alcaldes o formant els regidors o els tècnics de participació. Si l'administració, sobretot la de més nivell, que és aquí qui té el paraigües, no?, pot fer aquesta part que té un efecte multiplicador molt gran, ostres, a nosaltres ens ajuda moltíssim. Per tant, no és tant veure quants diners més posem, allò, va, doncs ara repartirem molts diners a totes les empreses de participació que a Catalunya, que n'hi ha diverses dotzenes, sinó potser amb l'escola d'administració pública fem una formació ben feta en aquests regidors i tècnics, les empreses s'estalvien uns diners, nosaltres, com a gent que gestionem els impostos, tenim un impacte molt gran i sense tenir més diners, només movent-los de lloc, ostres, aconseguim això, mobilitzar talent, mobilitzar coneixement, que tothom estigui en la mateixa línia, a més aconseguim sincronitzar en certa manera les metodologies. Per tant, més que posar-hi molts diners, el que és, ostres, com ho remobilitzem, no? I un altre exemple que abans deia, de vegades l'agenda pública o l'agenda política és la que menys es mobilitza. Això ens ajuda molt a gent que, no dic que treballaria de gratis, sinó que persones que ja són activistes, que ja volen fer coses, potser en lloc de pagar els diners a un professional perquè les faci directament, pagar els diners a un professional perquè ajudi a tots aquests activistes a fer la seva feina molt millor, amb més impacte, amb més eficiència, etc., ajuda molt més. I el portal va en aquesta línia. Els diners s'han de posar segur, però potser més que fer les coses directament, que al final s'acaben els diners i de coses n'hi ha moltes per fer encara, és ajudar que molta altra gent que pugui tenir iniciativa i interès propi a invertir el seu propi temps tingui les eines, si voleu, professionals que podria fer-ho. I això és aquest acompanyament, aquests espais. Llavors jo crec que més que posar molts diners es tracta de girar les coses. Insisteixo, de ser més plataforma, ser més facilitador i no ser tan impulsor de moltes coses que segurament la ciutadania ho fa molt millor que l'administració en molts casos. Abans d'abordar l'últim tema, volem parlar de formació. És un dels temes claus també que tenim sobre la taula. Recordar que hi ha aquesta etiqueta al Twitter, el Pregunta Participa Catalunya, per si algú dels que està en streaming ara mateix vol participar i vol preguntar directament, doncs obrim aquesta via també.
i ens parlaves de la formació, i això ens va perfecte, aquesta necessitat de formació, també deia abans l'Astrid, quina és la importància de la formació i cap on ha d'anar enfocada? Jo crec que és molt important la formació. Hauria d'anar enfocada doncs, a diversos temes relacionats amb el govern obert, de fet, amb les tres branques, participació, col·laboració i transparència. Poden ser virtuals o presencials i, a més, que es garanteixin les quatre llibertats, com un dia parlàvem, que les quatre llibertats també són utilitzades en tot el que és el programari lliure, el software, que és poder utilitzar, poder estudiar, reproduir i millorar o modificar, no? I amb això em refereixo doncs, a les guies, als protocols, a les metodologies que s'elaborin i que es posaran a disposició de tothom. D'aquesta manera, per què ha de ser basat en aquestes quatre llibertats? Perquè està creat amb diner públic i tot el que està creat amb diner públic hauria de ser alliberat per l'interès comú, perquè hi hagi un coneixement que vagi cada vegada creixent, que el puguem aprofitar. Hi ha una campanya publiccode.eu, si ho voleu veure i adherir-vos, doncs per donar suport a aquesta idea. No? Ens hauríem de formar en aquests àmbits i autoformar. Precisament l'autoformació serà possible si tots aquests materials són alliberats. Ja està. Autoformació, que és un altre concepte, no? Que des de la societat civil, no? Des dels actors de la societat civil apareix sempre, què pot aportar aquest Participa a Catalunya en l'autoformació i per què és necessària? Mm-hmm. Bueno, abans ho dèiem, hi ha moltíssims recursos ara molt disgregats, no? Doncs, hi ha els quaderns de participació ciutadana de la Diputació de Barcelona. Les diferents entitats, a vegades, traiem també recursos sobre participació o sobre diferents temàtiques. Llavors, el portal, una, permetrà a través del banc de recursos aglutinar tota aquesta formació i igual de tutorials, del Decidim s'estan fent la tira de tutorials de les diferents plataformes que s'estan generant, des del Metacercles amb cooperatives, des del Decidim Barcelona, des dels decidims dels partits. O sigui, poder aglutinar aquests espais que al final tenen molts elements en comú ajudarà molt a fer aquest salt qualitatiu, no? De dir, no sempre hem de partir de zero, perquè ja hi ha molta cosa feta. Llavors, poder aglutinar en el portal bona part d'aquesta formació per poder veure quina és la de més qualitat o la de més valor afegit que sí que cal desenvolupar de nou. No vol dir que no sigui necessari generar formació nova, però n'hi ha molta que segurament ara a dia d'avui no seria necessària en el sentit que ja tenim tots els recursos, però que cal conèixer-los, cal agrupar-ho. I en el sentit de l'autoformació, doncs cada cop hi ha més experiències. O sigui, també ara també amb la pandèmia, no? Han emergit moltes experiències noves de formació online i aquí novament es tracta d'això, de poder acompanyar que tothom pugui accedir-hi de la millor manera possible, perquè jo m'imagino que el portal ha de ser un espai formatiu també per a tots els nivells, no? De persones implicades en la participació, no? Des del ciutadà, no? fins a l'expert. Doncs també confio poder, no? que el portal pugui vehicular aquestes necessitats formatives. No? I també a nivell de demandes, no? Una, per una banda els recursos i noves demandes de formació o de resolució de reptes conjuntament, no? Que també hauria de poder-ho facilitar. Tornava a sortir el concepte de reconeixement, no? El que hem parlat al principi d'activitats, ara doncs, en la Clar. Formació ja hi ha coneixement, mm-hmm. ja hi ha formació mm-hmm. no? feta. Mm-hmm. I ara, sentint la Sílvia, també parlava d'aquests diferents estrats, que són estrats dintre d'aquest ecosistema de participació, són molt diferenciats, perquè la formació que requerirà un ciutadà de peu segurament no té res a veure amb el que requerirà un tècnic o una alcaldessa del país. Doncs, ja que dius alcaldessa, jo que faria l'últim que ha dit l'Àstrid de les quatre llibertats i una cosa que l'administració fa relativament malament, o diguem que té oportunitats de millora, anem a dir un positiu, és precisament tot allò que tenen els discos durs que surti. És a dir, hi ha una part que deia la Sílvia que és endreçar el mare magnum que tenim publicat en mils webs i coses, però hi ha una part molt important que és allò que tens en el disc dur, allò que una persona que ha hagut de fer un protocol, una plantilla, coses molt bàsiques però que les has de fer i que a vegades no són tan bàsiques.
i que queden tancades en un disc dur perquè l'has aplicat per tu i en el teu cas, no? En aquest cas jo crec que el fet de poder donar sortida a aquestes qüestions ajuda a acompanyar aquesta granularitat que deies tu, Toni. És a dir, tenim diferents actors que fan diferents coses i que són molt diferents, i de vegades tenim doncs, la guia, i tens una o tens dos guies, no? La guia per processos en el món local i la guia per processos al món associatiu, i dius, vale, però i entremig què hi ha? O món local, que és Barcelona, o és Castellfollit de la Roca, perquè tot és món local. Jo crec que precisament el que vol, el que persegueix el participacatalunya.cat és també això, fer aflorar aquestes petites coses granulars, molt específiques, de forma endreçada, que generalment, com que no tenen el logo ni estan ben maquetades, doncs ningú s'atreveix a publicar-les i el regidor o diguem el conseller ens diu, home, això potser no caldria. Crec que cal treure aquestes coses, i això respon a la pregunta que feies de forma tàcita. No es tracta de planificar-ho tot i dir, ostres, tenim tots aquests actors, aquests estrats, sinó anem a fer que els actors que estan en aquests estrats puguin fer aflorar la seva producció i fer coses xules. I que si tens un ajuntament de 20.000 habitants fent coses de blockchain i participació, com va passar ara a Valls, amb dades obertes, etc., que m'ho explicaven i que jo no ho coneixia, penso, si no ho conec jo, probablement tampoc ho coneix ningú més, és un estrat que jo no hagués ni conegut, i, ostres, doncs que Valls pugui explicar això que està fent, o que està fent Palafoll, o que està fent Anglès, i que siguin ells mateixos els que es personin en el debat i ells siguin els que formin. Jo crec que una part important de la formació és que tots podem esdevenir formadors en un moment donat, perquè tots som especialistes o experts al final en una cosa, no? El que s'ha de que això, de reconèixer-ho, de donar-hi visibilitat, i que no calgui mapejar-ho tot, sinó que el mapejat sigui a base de tots personar-nos en aquest debat. Dit això, ara arribem vora les 11, tenim ja algunes participacions a través de l'etiqueta de Twitter del Pregunta Participa Catalunya, ens van arribant, jo us les aniré distribuint per veure, crec que la primera, Ismael, em sap greu, però torna a tocar el relleu de continuar, perquè una de les preguntes que ens deien és, a més del sector de la participació, com interactua amb la ciutadania aquest portal? Podrà tenir un paper actiu en el portal com el portal de Participa .gencat, fer arribar propostes i iniciatives? Seran propostes i iniciatives sobre el fet de la participació. Per tant, és realment un portal sectorial. Hi ha un portal que es participa.gencat.cat, que és perquè participem entre tots, igual que hi ha diferents portals en diferents àmbits municipals, etc. Llavors, aquells són els àmbits on es convida la gent a participar. En aquest portal sectorial participacatalunya.cat convidem a la gent a pensar sobre la participació. Per exemple, temes de qualitat. M'agradaria que la participació tingués més qualitat, que garantíssim el retorn, que quan em conviden a participar, el polític que m'ha convidat em digui doncs, què ha passat, què no ha passat i què assumirà. Aquest debat sí. Per tant, participar sobre participació és el que ve aquest debat. A qüestions de participació, estrictament, el canal corporatiu de la Generalitat segueix sent participagencat.cat, igual que altres administracions tenen els seus propis. Dèiem, una altra de les preguntes. Com voldríeu que evolucionés aquest portal cap al futur? Després ja entre tots, ja aquesta serà ja la primera dintre la mateixa piulada, com s'anirà dotant de continguts, si els recursos podran ser avaluats pels diferents usuaris, que és el que ara ens apuntaves, Ismael, no? de reciprocitat, no? Si aporto que rebo avui seguiment, però em quedo amb la primera. Què voldríeu com voldríeu que evolucionés aquest portal cap al futur, aquest que acabem de conèixer avui? Bé, que s'anessin publicant els continguts cap al futur, probablement podria obrir-se a la ciutadania, però per aportar coneixement sobre la participació ciutadana, perquè després, com bé deia l'Ismael, els ajuntaments tenen alguns portals propis, però que després potser sortirà. El Decidim és un altre portal que ens permetrà d'alguna manera estandarditzar els portals de participació ciutadana i anar tots a una. I segurament anirà molt lligat amb el Participa Catalunya, però són dues coses diferents, entenc, no? El Participa Catalunya és per experiències de participació ciutadana, el punt de trobada dels experts i dels que volen aprendre i dels que volen sumar i aportar. I el Decidim és a nivell de cada ens per poder desenvolupar la participació ciutadana amb la seva ciutadania. Per tant,
l'evolució del Participa Catalunya, doncs la veurem, suposo, que justament a partir de la participació dels actors. Em costa una mica de definir, imaginar-me-la en el futur, perquè la gent té molta imaginació i potser sorgeix quelcom de molt innovador i espectacular. No ho sé, vull ser esperançadora en aquest sentit. Tant de bo, no? Tant de bo fos així, no, realment. Relacionat amb el que deies, es podran avaluar els recursos, es podrà... Tenien dues opcions, tenir el millor portal del món d'aquí 30 anys o tenir avui una bona llavor germinada, això sí, ja surt germinada, l'hem estat cuidant una mica abans. I hem preferit això segon. És a dir, començar, sabíem que teníem molt de material, perquè, insisteixo, portem 6 anys treballant la xarxa Guanys Transparents plegats, sabem que ja hi ha molt de material a endreçar, i llavors, com a mínim, era sortir. Anem a fer una primera endreçada, anem a donar aquesta oportunitat. I sobretot la part de comunitats, perquè creiem que és la que pot alimentar la resta. Sí, sabem que no serà un portal d'actualitat, en el sentit de que no hi haurà ningú fent de bot humà mirant tot el que es publica. Per tant, de fet, pensem que serà la mateixa comunitat la que anirà filtrant i dirà, escolta, aquesta guia, aquest protocol, aquest procediment, val la pena penjar-lo. I tot això altre, i l'última URL, i l'última... Segurament no. Per tant, deixo que la idea no és tant de completitud, de que sigui un portal com podia ser el Yahoo de fa 15 anys, que hi sigui tot, sinó que sigui una eina de treball. Que tothom que estigui interessat en participació, ja sigui professionalment o no, que sàpiga que ja té eines perquè el dilluns li seran útils per la seva feina, no un lloc, diguem, per llegir l'actualitat sobre el tema, perquè això ja tenim altres portals que ens fan això, no? Llavors, en aquest sentit, ja veurem si arranquegem els productes o les aportacions, però ara mateix la idea és, ostres, tenim molt de contingut de qualitat i això que surti de la comunitat, sobretot. Una altra consulta que ens arriba, suposo que va lligada amb allò de les quatre llibertats que parlàveu abans, per tant, si no ens sap greu, tornem a passar la pilota a l'Àstrid i a l'Ismael, perquè ens pregunten, s'entén que els recursos seran oberts sense patents? Podria ser això un element dissuasori perquè, sobretot des de l'àmbit professional, acabin compartint aquests recursos? Com ho veieu? No, ara mateix la llicència és una Creative Commons 0, per tant és tot obert el que es publiqui en el portal. Ara bé, hi haurà coses que s'enllaçaran des del portal. Per tant, pot ser que hi hagi una empresa que tingui una metodologia pròpia, que la vulgui donar a conèixer, que la comunitat cregui que és molt bona de la manera que fan els processos participatius o la manera que fan els pressupostos participatius. I diguin, mireu, nosaltres som experts en això, aquí tenim una metodologia pròpia, creiem que val la pena que la conegueu, a la línia que deia l'Àstrid, no? Donem-nos a conèixer també els que estem en el territori treballant. I el que fan és utilitzar el portal només de finestra, de mirall, per dir, escolta, nosaltres estem aquí, estem fent aquestes coses. El que es pengi en el portal sí que, evidentment, va amb aquesta llicència. El que s'hi emmiralli no deixa de ser un enllaç que anirà a un lloc doncs, que tindrà uns permisos o uns altres. Mm-hmm. Sí, completament d'acord. I bé, aquesta última també, ara te la llenço tu, una altra intervenció, que deia quins criteris s'utilitzaran per incorporar els recursos de diferents procedències. Això la part tècnica ja no tant, però sí que el següent reflexió que produeix aquesta pregunta, que és, veig un risc de crear un coto d'expert. Qui vetllarà per la qualitat del que es comparteixi? Si es vetlla per la qualitat, ja s'està donant a algú un poder. Veus que hi pugui haver aquest risc, també? Jo crec que en aquest sentit sí que l'autoregulació de la comunitat és la que marca, no? Perquè al final és la pròpia comunitat la que podrà valorar, no? La que valorarà o posarà en valor alguns dels elements que s'hi traslladin a través del portal i que altres poden passar més desapercebuts. O sigui que en aquest sentit sí que veig que l'autoregulació és el que ajudarà a que això succeeixi d'aquesta manera, no? I la capacitat al final dels diferents actors d'aportar el seu criteri, no? Vull dir, no hi veig un problema. Sí que tampoc entenc que, això ho explicarà l'Ismael, no? si hi haurà o no mecanismes de selecció de què es penja o què no es penja a nivell del mapejat, això ja ho desconec més tècnicament, no? Però jo crec que la comunitat té capacitat d'autoregulació quant a la qualitat. Mm. Faig l'exemple d'abans també, podríem tenir un sistema de governança perfecte d'aquí 30 anys o ara començar. Comencem amb una governança molt plural, que és la xarxa de governs transparents, que és qui inicialment fa aquest primer buidat de material i que inicialment valorarà el que es penja, però jo crec que la transició ha de ser cap al que diu la Sílvia, de tenir una comunitat que s'autoregula i que diu, ostres, reconeixem que aquest contingut, aquestes persones, aquest col·lectiu, val la pena que tingui una visibilitat en aquesta plataforma.
Llavors, tornem-ho d'abans, si la bola la fa moure o la tira a rodar l'administració, pot tard o d'hora haver-hi una comunitat darrere. Si no, tampoc tindrà sentit que romangui el portal. No? Si la comunitat no creu que és útil, el que ha de fer l'administració és destinar aquests recursos on te facin més falta. Per tant, tampoc crec que ha de saber greu dir, ostres, si després d'un any, dos, tres, cinc, resulta que la comunitat, aquest ecosistema, o no hi ha ecosistema, o ja ha tingut altres llocs per articular-se, doncs potser fan falta més, diguem, els diners posar-los a les vacunes, diguem-ho així, i no en aquest portal, no? Jo crec que hem de ser molt flexibles en aquí. Es tira la roda a volar, s'intenta que hi hagi una sostenibilitat en el temps, com a mínim a mitjà termini, per tant, això no ha de ser el que dèiem abans, la tirem i ja està, sinó garantim que els propers anys això pot funcionar, però hem d'aconseguir que hi hagi una comunitat i una complicitat amb tot l'ecosistema. Si s'aconsegueix, aquesta pregunta esdevé irrellevant, perquè l'ecosistema ell sol aconsegueix tenir aquestes maneres de valorar-ho, de penjar les coses, ja hi ha uns fluxos de treball, etc. I si no, el problema ja no és com penjar els materials, sinó que potser no té sentit el portal. Puc fer un afegitó? El que estàs descrivint és exactament el que fan les comunitats de software lliure. I al final és la comunitat qui valida la qualitat, perquè està formada per molts experts. I per tant, si es penja alguna cosa que potser no està del tot correcta, algú altre sortirà a comentar i entre tots aniran corregint. És el que es fa també a nivell de programari. Fem una darrera crida, doncs, si algú vol participar amb l'etiqueta Pregunta Participa Catalunya a través del Twitter. Podem fer arribar les consultes i les traspassarem nostres ponents. I ara sí que estem arribant al tram final i sé que no era una cosa que teníem potser molt marcada per parlar, però ha sortit diferents vegades amb l'Àstic que parlaves d'aquest decidim, no? De la importància del decidim, part d'aquest superecosistema de participació, no? Si us sembla bé, fem una petita pinzellada del que pot ser el decidim, perquè realment ha sortit en diferents ocasions i pot ser un actor que qui ens escolti pugui acabar de definir. És a dir, què seria aquest decidim, què és aquesta plataforma i què aporta en els ajuntaments, sobretot? Començo jo o el... Sí? Sembla que t'ha preguntat tu. Vale, perfecte. És una solució claus en mà, molt útil sobretot per a municipis mitjans i petits, tot i que tenim el cas de Barcelona, que és supergros i que l'utilitza. Per tant, útil per tots els ajuntaments, però dic especialment pels petits i mitjans perquè no tenen cap altre mitjà que comptar amb aquesta solució claus en mà, que a més estandarditza tot el procés de participació ciutadana, de tal manera que si un tècnic canvia d'ajuntament doncs ja sap com va, i si un ciutadà se'n va a viure al poble del costat també sabrà com va. I que realment és molt complet i que dona tota mena de facilitats per poder participar, proposar, votar. Per tant, decidim, ja hi ha municipis que el tenen i que estan molt contents. Jo crec que tots anirem agafant-lo a mesura que puguem, no? I que s'obri. Ismael, quina és la importància dintre de tot el que estem parlant avui, d'aquest procés de participar? Avui presentem el portal, però de tot el que s'està generant, quin pes té o quina vertebració té el Decidim? El Decidim en té molta. Fa una conversa que fa anys que tenim amb l'Ajuntament de Barcelona i amb la comunitat Decidim en general, vull dir, no només amb l'Ajuntament, és que albirem un futur, probablement llunyà encara, però on hi ha una xarxa social de la participació. És a dir, tu et lleves pel matí i te'n pots anar a una xarxa social o a una altra que aquella és específica de participació, i et passa, doncs, el meu cas particular seria, doncs, jo soc a Badalona i el meu alcalde em proposa una sèrie d'inversions participatives on puc votar, perquè estic censat a Badalona, però l'alcaldessa del costat de Barcelona, que és on jo treballo, em diu, home, aquestes qüestions potser no les pots votar perquè aquí no estàs censat, però t'interessen perquè passes la meitat del temps, t'ofereixo la possibilitat que et deliberis i facis propostes, però resulta que algú sap que a mi m'agrada anar en bicicleta i vaig tot el dia en bicicleta i em moc en bicicleta, i hi ha un ajuntament que em queda lluny de casa, el de la Seu d'Urgell, que em diu, mira, Ismael, potser no t'afecta tant a nivell del teu dia a dia, però pel teu interès sabem que et podem oferir la possibilitat que aportis el teu coneixement o els teus interessos en un procés participatiu que tenim sobre mobilitat a la Seu d'Urgell. El que ens agradaria, i això, insisteixo, ho tenim molt parlat amb els companys de l'associació Decidim i tot l'ecosistema Decidim també, és que estaria bé tenir un espai de país on tu entres i dius que ets l'Ismael, que vius a Badalona, treballes a Barcelona i t'interessa la bicicleta, i aquesta xarxa t'ofereix
unes comunitats de gent que treballa en aquests temes, ja no només de participació a nivell polític, de mobilitat sostenible, etc, de poder participar, de poder aportar. En aquest cas, l'eina del Decidim ens ajuda no només perquè és una eina de participació en línia, sinó que, de fet, és molt més que això. És una eina que gestiona bé comunitats, que gestionarà molt aviat si no hi ha interessos col·lectius, que la podem lligar per darrere, de manera que, encara que hi hagi 200 decidims o 1.000 decidims muntats, el ciutadà vegi només una plataforma amb diferents opcions, i una cosa és anglès, i l'altra cosa és la Seu d'Urgell, i l'altra cosa va a casa meva a Badalona, no? Però veig un espai que per mi és totalment transparent, i els meus interessos, les meves coses, i això, aquestes eines que són software lliure, que les pots tocar, que les pots lligar amb dades obertes, que les pots lligar amb altres eines d'administració electrònica, insisteixo, en un futur potser una mica llunyà, però com a horitzó, jo crec factible, hem d'anar cap aquí. Que no pensis que ha dit abans l'Astrid, no? En el ciutadà com un DNI que està al costat teu i només al costat teu, sinó com algú que es mou pel territori i pels interessos diversos. I llavors li fas propostes des de qualsevol àmbit. I aquí podríem afegir propostes sobre gestió energètica, sobre gestió d'aigües, gestió de salvar el medi ambient. Per tant, les ONGs també entrant en aquest ecosistema que ara mateix és públic, és a dir, de l'administració, però que ha de ser un lloc per governar-nos. Jo crec que aquest és l'horitzó, insisteixo, potser alguns el veuen molt lluny, alguns fins i tot impossible, però jo crec que ens ha de guiar això. Tenir un espai, i la tecnologia ens ajuda moltíssim en això, on jo puc autogovernar-me o cogovernar-me tant amb els meus conciutadans com amb les institucions. Això com a objectiu crec que és on hem d'anar, i la tecnologia ens està ajudant moltíssim a fer això. A poc a poc, però jo crec que de forma molt decidida. Sí, bueno, de fet, del que expliques, Ismael, hi ha molt poques coses que siguin les de futur. O sigui, les de futur són exclusivament aquest portal, no?, que agrupi, perquè tots els altres elements que has anat comentant ja s'estan portant a terme avui dia. O sigui, en els pressupostos participatius d'Ajuntament de Barcelona ha pogut fer propostes, no?, i fer projectes qualsevol persona no empadronada. Aquí la diferència ha estat només en qui les ha pogut votar i qui no. És a dir, que de tots els elements que comentava d'aquesta possibilitat de participar i més enllà del lloc propi de residència, tècnicament ja és possible i a nivell de disseny de processos ja es fa, no? O sigui que aquest futur que planteja l'Ismael, en realitat l'únic que ens falta per aquest futur és aquesta com plataforma única que aglutini, doncs, tots aquests espais de participació, perquè ara estan segregats, malgrat sí que pots participar a vegades en municipis que no són el teu d'empadronament o en districtes que no són el teu, o ara, doncs, això s'ha fet una extensió de la plataforma a nivell cooperatiu, a nivell de bueno, doncs, grans federacions que l'estan assumint també per aquesta participació més enllà de l'administració pública, sinó ja en tant que associats o en tant que cooperativistes. Per tant, l'extensió que està fent el Decidim, no?, és una extensió brutal i en la que gaire sempre comparteix tota una sèrie de components. Per tant, és molt fàcil pel ciutadà poder identificar que allò en el que participa en tant que cooperativista o en tant que associat és en la mateixa plataforma en la que pot participar en tant que ciutadà d'un municipi concret o de Catalunya, no? Arribem al final del debat. No sé si us ha quedat alguna cosa a dir, algun dels tres que volguéssiu fer tall de conclusió amb una frase. No sé, si teniu alguna cosa, si us ha quedat alguna cosa al pap. Felicitar la iniciativa, no? Potser de felicitar la iniciativa i desitjar, doncs, això, que tingui aquesta evolució esperada, no?, que creixi, que realment, doncs, bueno, doncs la comunitat, l'ecosistema en si, doncs, ens el fem nostre, no? I a nivell, doncs, de futur, que cada cop que tinguem la sensació que puguem que anem evolucionant, no?, i que els debats sobre participació, doncs, evolucionen, no? I una mica l'expectativa, no?, el que m'agradaria que passés això, no?, que poguéssim donar alguns debats per tancats, que potser es poden reobrir en el futur, que poguéssim, no?, doncs, tenir aquesta sensació de que anem evolucionant conjuntament com a comunitat, no?, com a ecosistema. Jo anava a dir el mateix, si de cas ho diré al revés. Com que ja hi ha una comunitat que ha treballat durant molts anys de forma molt desinteressada, molt de colze a colze, oblidant les etiquetes que cadascú porta de casa i centrant-se en què hem vingut a fer aquí, precisament perquè ja hi ha una comunitat molt, molt, molt potent al darrere,
és possible treure avui una cosa així i que no soni marciana, sinó que es vegi com una carretera que pot acabar d'articular, diguem-ho així, el territori, en aquest cas el territori de la participació. No? Però jo sí que diria això, jo no parlo només de la xarxa com és transparent, sinó abans parlava de tot el que és l'àmbit de l'associació Decidim i de tots els altres àmbits d'activistes que treballen cada dia, etc. Llavors jo crec que precisament perquè també hi ha hagut una comunitat, podem seguir parlant d'un següent estadi de com fem més comunitat i més forta. Jo només afegiria per acabar, felicitar de nou la feina i oferir tota la col·laboració possible des de l'ACM, concretament des de la seva Fundació de Transparència i Bon Govern. Ens teniu a disposició. Doncs Sílvia Luque, directora de la Fundació Ferrer i Guàrdia, senyora Astrid Desset, vicepresidenta de l'Associació Catalana Municipis i alcaldessa d'Anglès, i l'Ismael Peña López, director general de Participació Ciutadana i Processos Electorals. Gràcies per ser aquí, gràcies per compartir tot aquest espai amb nosaltres i amb els que ens estiguin veient per poder posar aquestes eines i per poder donar forma a aquest Participa Catalunya. Arribem al final. Gràcies a tots, gràcies als que heu estat escoltant i participant d'alguna manera en aquest debat i a partir d'ara doncs, utilitzar aquesta porta oberta, aquesta carretera que ha d'unir tots aquests punts que ja existeixen de participació.